Aquí veuen els companys del laboratori dintre de la recerca en càncer de pulmó aplicada al malalt en la pràctica diària clínica. Doncs es necessita també un equip multidisciplinari en els components i excuso també el doctor Josep Morera Prat, que està aquí present, cap de servei de pneumologia de Germans Trias i Pujol, perquè no he posat els membres de l'equip de pneumologia. La investigació de recerca en càncer de pulmó és molt important perquè la majoria dels casos són metastàssics i per tant tenen una supervivència molt limitada. Malgrat això, l'any 2004 va haver-hi un giro copernicà perquè un subgrup de malalts amb càncer de pulmó tenen una alteració genètica específica, una mutació puntual d'un gen molt freqüent, d'un factor de creixement, que és l'epidermal growth factor receptor, l'IGF-R, i això permet doncs, respostes que es diuen dramàtiques, miraculoses, tractament oral, una sola pastilla al dia. La nostra imposició, més que científica, doncs, d'un deure com a metge, com a oncòleg, doncs, va ser d'implementar aquest fet doncs, que hi havia hagut una espècie d'holocaust científic, perquè potser per ingerències de la indústria farmacèutica múltiples s'ha volgut negar una evidència molt important. Nosaltres veiem molts malalts d'edats molt joves amb malalts de molt grans. Per exemple, aquesta setmana hem visitat de noies de 30, homes de 66, 39, etc. Té un predomini no fumador. Cal dir que el càncer de pulmó, la letalitat és la més alta i triplica la de sumada, la de colon, mama, pàncreas. I després hi ha una altra entitat freqüent, que és el càncer de pulmó de no fumador, que per primera vegada es reconeix. Nosaltres veiem un malalt, aquest malalt doncs, evidentment no és un número, és una persona. Aquesta persona té un tumor, però aquest tumor, des d'un punt de vista el que expliquem als malalts, pot ser en veritat dos tumors, perquè pot tindre dues mutacions, que és el que aquest estiu, el mes d'agost, doncs, hem fet palès. No? Aquesta alteració genètica normalment té tractat en l'erlotinib, que és el tractament oral, un temps lliure de malaltia, el que es diu progression free survival de 14 mesos, però ja hem vist que si té només aquesta mutació doncs, augmenta 18 i si descobrim que té una mutació doble, doncs, disminueix a 8, però mirant un segon marcador genètic podem augmentar la predicció a més de 2 anys, el que diem grup prognosis en blau 27 mesos, i malgrat el bon pronòstic de tenir una alteració genètica en funció de la variabilitat d'aquest segon marcador, doncs veiem que pot disminuir, pot davallar a 18 o 10, i paradòxicament aquests que tenen dos tumors, dos mutacions en el càncer de pulmó, el pronòstic de resposta a aquest tractament és molt més feble, baixa 8, però si sumem el segon marcador es dona aquest paradigma de que pots augmentar fins a 19 i després també davalla en funció d'aquest segon marcador. Sabeu, de vell antuvi, doncs, la leucèmia mieloide crònica, els tumors gastrointestinals van ser els primers que es va reconèixer que hi havia mutacions. Això és una mica de les meravelles de la biologia molecular, extrapolada com heu vist aquest dematí en exemples molt brillants, com han fet l'exposició dels ictus, però veieu que no té una barrera anatòmica. Les alteracions genètiques doncs, van des de les leucèmies, el càncer de pulmó i altres tumors sòlids. No? Les mutacions es donen en la part interna del receptor del factor de creixement i realment hi ha uns mecanismes de resistència. A la part inferior veieu l'estructura del gen interna de la zona de tirosinquinasa del factor de creixement es dona en forma de hotspots en l'exó 19, que són petites delacions, i una altra mutació puntual en l'exó 21. I després us parlarem també de la T790M, perquè això s'havia considerat una mutació secundària adquirida de resistència, i el que s'ha fet aquest estiu, el mes d'agost, repeteixo, i setembre, en el laboratori és veure que aquests malalts que abans del tractament, aquesta alteració, quan millores la tècnica, la tecnologia de laboratori, doncs es pot trobar ja d'inici en un 35% de malalts, és a dir, que hi ha un 35% d'aquests malalts que sobre els pots ja duplicar que té dos tumors, perquè aquesta mutació indica resistència absoluta als tractaments orals d'inhibidors d'IGF-R. Vam tindre la fortuna de que en paral·lel un estudi d'indústria farmacèutica en població asiàtica
el nostre en població espanyola, on van participar més de 100 hospitals, doncs tenim un 70% de resposta i tenim el temps lliure de malaltia amb fletxa negra de 14 mesos, i a 3 anys la probabilitat de que encara estiguin lliures de malaltia és del 20%. Això és molt important perquè el tractament estàndard de quimioteràpia, com veieu a sota, dona unes respostes molt més minces i el temps de duració d'aquesta resposta és molt curt, de 5 o 6 mesos, i la mitjana de supervivència és d'11 a 13. Nosaltres la probabilitat, com veieu, és molt alta, i en la fletxa de sota doncs hi indiquem que és possible identificar malalts o millorar que puguin viure 4 o 5 anys. De fet, tenim malalts que han viscut més de 5 anys amb metàstasis múltiples, incloïdes cerebrals, òssies, perquè és una particularitat d'aquesta malaltia que té mutacions, doncs que al moment del diagnòstic la malaltia és com una taca d'oli. Si fas un PET, doncs pot sortir tota la columna vertebral de cabo a rabo plena de metàstasis, o bé el fetge, o cervell, o múltiples localitzacions. El que vam fer, oferir des de l'ICO, des de les facilitats de laboratori de Germans Trias i Pujol i l'Institut de Recerca, doncs aquest servei gratuït a tota Espanya, van rebre 2.000 malalts des del 2005 a 2007 i es van trobar 350 casos. Com veieu, la població de dones amb càncer de pulmó que es van cribar en el moment de són 800, que és el càncer, i veieu que la freqüència d'aquesta alteració genètica per característiques clíniques, un 30%, si són dones, baixa a menys d'un 10% en homes, per edat augmenta, persones de més de 70 anys, 22%, i molt important, en càncer de no fumador, que vam rebre 612 casos, es dona quasi un 40%, és a dir, que és una freqüència. Després podem preguntar què passa si és no fumador i no té la mutació. Bueno, ja s'han identificat altres alteracions genètiques, que també hi ha fàrmacs prometedors que encara no estan assequibles. Bàsicament es donen histologies d'adenocarcinoma o indiferenciat. En exfumador doncs hi ha també un 10%, i en fumador actiu no es té mai de descartar la possibilitat, encara que la incidència és del 6%. Saltaré aquesta diapositiva, que són les gràfiques. Aquest estudi doncs demostra que ser home, doncs, en aquest cas, té mal pronòstic, augmenta la probabilitat de duració de resposta més, quasi 3 vegades menys. El tipus de mutació també, veieu aquí, aquesta mutació puntual, que és de l'exó 21, doncs el que diem leucina, aquest canvi de leucina arginina, la 858, duplica. I evidentment no parlarem avui, perquè una cosa que és molt important, crucial, és que en l'ADN circulant pots monitoritzar aquestes mutacions. Estem ara lluitant per equips que ara estan a Sant Pau per adquirir-los també de PCR digital, que poden permetre en el 100% dels casos identificar la mutació a nivell circulant, i això vol dir una monitorització en el seguiment, i això també implica una estratègia i a més el percentatge de la mutació que està alterada. El que ens va frapar és que en aquest estudi complementari que es va fer de la indústria farmacèutica amb malalts sobretot de Xina, era un estudi que amb malalts amb mutacions doncs rebien o bé tractament oral d'un inhibidor semblant a l'erlotinib o quimioteràpia. Hi havia grans diferències de resposta a favor de la pastilla, el temps de la progressió, però després la supervivència global és la mateixa. Aquí, en aquest cas, les mitjanes, inclús fins i tot un pèl més baixes que en el nostre estudi, malgrat que la població asiàtica, teòricament, la freqüència d'aquesta mutació és més freqüent, creiem senzillament que la dosi de gefitinib és inferior a la de l'erlotinib, perquè hi ha altres metanàlisis que també ho confirmen. Què hem fet aquest estiu? Com hem dit, doncs això, teníem aquests malalts que en el tumor teníem aquestes mutacions, un 12% tenen resposta completa, que als 3 anys encara estan lliures de malaltia, no s'ha trobat encara la mitjana, un 50% respostes parcials en una mitjana de 15 mesos. Ens preocupava identificar un 20% de malalts que tenen malaltia estable, que no tenen resposta significativa en 9 mesos de duració, i més important, 20 d'aquests 217 malalts tractats, que eren un 10%, no tenien resposta inicial, que és el que ens preocupa. El primer que vam fer és mirar en blau això, aquesta mutació, la T790,
I a nivell de pretractament, com he dit, es troben un 35% dels casos. En blau són expressió de gens que hem mirat i altres que estan aquí són el que s'està mirant fins ara. D'aquests hem tingut teixit de 129 per mirar que hi havia aquesta doble mutació en 45 casos, que és un 35%, i aquestes són les característiques globals que són semblants als de la sèrie, no m'entretindré aquí. Només per copsar la seva atenció, la vostra atenció, és el fet tan important a la pràctica clínica, si té la doble mutació d'entrada, el temps lliure de malaltia en vermell és un any, si no la té és un any i mig, vull dir que això ja ens canvia, ja partim d'un principi d'una classificació molecular en importància crucial predictiva. Com hi havia una barreja de malalts de primera i segona línia, la meitat eren primera línia que rebien en el moment del diagnòstic, aquí les diferències són molt més cridaneres. Es manté que si no té en primera línia dones l'erlotinib i té només la mutació sensible, té 18 mesos, però baixa a 8 mesos si té les dues mutacions. En segona línia no passa tant això i és perquè hi ha proves preclíniques que aquesta mutació T790 pot ser sensible o molt sensible a radioteràpia i per tant a quimioteràpia també. Aleshores, en aquest segon model, la T790 és un factor independent de mal pronòstic, la presència pel tractament només, i es manté el sexe masculí i la crida en blau també que si han rebut el tractament d'erlotinib en segona línia, és a dir, que primer han rebut quimioteràpia, el pronòstic és millor. I això és perquè són dues poblacions, dues clones, i aquesta T790 pot ser parcialment o molt sensible a quimioteràpia. Aleshores, la proporció que se sap d'aquesta T790 en el moment del diagnòstic és molt baixa i pot estar només en regions del tumor i, per tant, tècniques normals que es fan servir per mutacions no la detecten. Però és suficient, encara que la proporció sigui molt baixa, per escurçar el període de resposta a l'erlotinib perquè l'erlotinib elimina la població sensible i, mentrestant, va creixent aquest segon tumor en aquesta T790. Per tant, si el podem des del principi detectar i quantificar la proporció i ho podem seguir en la sang, això ho podem atacar com a l'estratègia d'Afganistan, donant el tractament de quimioteràpia al qual sigui més sensible. Aquests malalts, alguns d'aquests, no tots, poden ser molt sensibles a la radioteràpia. De fet, aquest és l'exemple, només no els vull molestar. Mirin només aquí la part d'aquesta blava de la T790. Hi ha dues línies cel·lulars humanes de càncer de pulmó que no tenen la mutació wild type i són resistents a radioteràpia, que és el fenomen més habitual en la pràctica clínica. La radioteràpia cura només un subgrup de malalts amb càncer de pulmó localment avançat, es dona de forma indiscriminada i aquest és un deure també molt palès d'identificar els malalts que poden respondre o ser curables per radioteràpia. Hi ha una línia que té la mutació sensible, que és molt més radiosensible, i la línia sota, que té la doble mutació, és la més radiosensible. Això està entroncat, nosaltres de fa molt temps portem recerca també dels gens involucrats en la reparació del DNA, que són els complexes que són del BRCA, això es van descriure bàsicament el 2007, i aquí veieu en un treball també recent que van fer quimioteràpia seleccionada amb malalts que tenien nivells baixos de BRCA, d'aquest BRCA1, d'aquest gen supressor tumoral, els nivells en tumors esporàdics de pulmó baixos d'això, els donaven tractament en cisplatí. Sí, tenia també nivells baixos d'expressió per PCR quantitativa de la biòpsia d'un segon gen que es diu RAP80, veieu que en malaltia metastàsica no es trobava la mitjana de supervivència, vull dir que realment és molt dramàtic i això és una cosa que ara estem implementant. A la dreta veiem ara, en aquests malalts que hem mirat aquests dos gens, tenim, en els casos que tenen nivells baixos d'aquest gen RAP80, com influència la predicció de resposta a l'erlotinib en funció dels nivells, de tal manera que podem trobar grups que van des de 27 mesos de mitjana de temps lliure de malaltia fins a 4. Saltaré alguna diapositiva per anar... Segons els nivells d'expressió del BRCA pot anar des de 27, 18 i 10, i hi ha una raó, la citotoxicitat de l'erlotinib ja s'ha vist en paral·lel que està governada en part per les vies de reparació i s'ha vist que
la inhibició funcional de BRCA1 augmenta la sensibilitat a l'erlotinib. Aquest és el model doncs, que volem ara propagar a la pràctica clínica i fer un protocol a nivell europeu. Doncs no és suficient només fer la mutació de l'IGFR, sinó també mirar d'inici la T790 i la BRCA1 per fer una proposta on hi hagi diversos subgrups de tractament per millorar encara més aquest pronòstic. Això és el resta de coses que estem mirant i aquest són el pla estratègic dels gens que són sensibles. I només despedir-me dient que també estem fent un intent de portar, de validar la pràctica clínica que la quimioteràpia individualitzada pot millorar molt la supervivència. Això es fa a nivell del grup espanyol i ara espontàniament també França, Grècia i Bèlgica s'afegeixen a aquest projecte. I també això vol dir que és un laboratori clínic, assistencial, que el dia a dia doncs, tens de fer aquests resultats, donar-los des de la mateixa setmana, necessita una infraestructura i és un pas per entendre que el sistema sanitari, els serveis d'oncologia mèdica, necessiten disposar de laboratoris clínics per fer aquesta assistència. També per validar això estem a punt d'obrir a Xina doncs, un estudi paral·lel que es farà des d'allà. Molt agraït per la vostra atenció. Moltes gràcies.